Amb els anys Barcelona ha anat perdent moltes de les seves mítiques sales de cinema, però no sempre les notícies són dolentes. Tornen a obrir els populars cinemes texas de Gràcia, pensats en aquesta ocasió per acollir pel·lícules de restrena. És a dir, cintes que potser fa unes setmanes, uns mesos o un cert temps estaven en cartellera però han quedat oblidades. Per què no tornar a veure-les o veure-les per primera vegada per un preu tant, tan popular com 3 euros? estem amb una de les alma maters d'aquest projecte, d'aquesta tornada a engegar les llums del Texas de Gràcia. Imagino que al el barri els primers contentíssims, no? Ha sigut una sorpresa total i absoluta. No podem sortir al carrer la gent que estem involucrats en aquest projecte perquè el públic és extraordinari. Jo no sabia que fos un cinema tan popular i tan sentit com a propi del, del barri, no? I, bueno, vam entrar aquí i l'hem fet tot nou no? perquè la gent encara no sabe el que es trobaran a dintre, que és un confort extraordinari, una qualitat de projecció, butaques, eh, projecció digital, eh, pantalles noves, tot s'ha fet nou, no? tot s'ha fet perquè la gent pugui venir bé i amb confiança, i veure bon gènere, bon preu, i, i en català, etc. No? I nosaltres treballem per la gent. Jo imagino que aquest projecte eh, ha fet que el Ventura Pons s'impliqui com aquell Alfredo del cinema paradiso, no? per amor a l'art i per amor al cinema. No? no? La meva vida sempre ha sigut això. No? Jo sempre... Jo no... Després de fer 25 pel·lícules, sempre... he fet 25 projectes a la meva vida. I aquest és un altre projecte. Però bé, vaja, dir, tampoc tan raro, dir, perquè mmm, d'altres companys i ja d'altres països també tenen, són els alma maters d'altres cinemes. Anem a explicar què és el Texas o què serà a partir d'ara el Texas? Doncs un cinema que no farà estrenes, sinó farà, com ha explicat el Ricard Talmasant, que és l'altre alma mater, un eh, cinema restrena amb honors d'estrena. No? És a dir, que al cap de 15 dies que hagin sortit dels circuits tradicionals, que duren 4 dies, o 15 dies, les pel·lícules les tindrem aquí. Amb, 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 una, amb un confort i amb una qualitat... Uh, amb un preu molt, molt assequible, perquè som molt conscients de que, de que vivim en una època de, de vaques cadavèriques, eh? No? però el que creiem en la gent i que si la gent ve aquest projecte és viable. És a dir, pel·lícules que fa 15 dies, un mes, dos sí, mesos, sí, estaven sí. en cartellera, tornen aquí. Si sí, sí, mentre s'hagin sortit de la, de, dels seus canals normals de distribució, que això sempre respectarem, per També... poder aplicar la política de preus que pensem aplicar, perquè, clar, si, bé, etc. Sé que molts, moltes, heu pensat, mira, aquesta gent jubilada, aquesta gent jove que estudia... Bé, hem, hem pensat moltes coses, i tant de bo es facin realitat, no? Jo uh -huh. trigarem, doncs, no sé, 15 dies que se necessitin la gent, però jo, a mi, la gent ah, no és tonta no? I, i la gent entenen les coses i jo el, el feedback que estic rebent aquests dies eh, m'està emocionant molt no? perquè portem molts mesos treballant amb això dedicant-hi moltes hores, molt de treball, molt d'esforç, molt d'energia, tot l'equip, no? I, i, i quan veus que estàs a punt de fer el cim, que el cim és poder obrir i de dir, públic que és per vosaltres, el cine. Tot està fet perquè la gent, eh, eh, tot, la programació, la, les sales, eh, eh, la, les rampes per minuts vàlids, tot perquè la gent estigui millor eh, que lloc. Eh, I que hi puguin anar, i que hi puguin anar. No? Que s'ho puguin permetre econòmicament també, home, no? De escolta, dels Escolta, dos o tres euros, si hem... Bàsicament 3 euros és el preu normal, no? però amb una atenció especial en uns determinats sectors, gent gran, gent jove, alguns dies a la setmana i tot plegat. A veure, què et costa una Coca-Cola a un bar? Va. Això. No, Va. això o més. En lloc d'una Coca-Cola tindran el plaer d'assegurar de, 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 de una bona pel·lícula. I una bona pel·lícula, sobretot això. Aquí es projectaran bones pel·lícules, d'aquelles que mereixen la pena tornar a veure, potser aquesta sí, vegada però... amb més calma, no? o, o que simplement s'han escapat de l'estrena, que no hi has pogut anar, el que sigui, no ho sé. Cada espectador ve per un motiu o un altre, no? Però el que més important és que tingui la confiança de que intentarem fer el millor per a ells eh? i que sempre en trobaran una una altra que els Hi, hi haurà gent que sortirà d'una i posaran en una altra. Oh. Clar, volia preguntar-te pel tema de, de, de pensar en gent que ve de fora a Barcelona. Aquesta opció que heu donat també és molt interessant, és a dir, els guiris que ens visitin, que puguin veure el nostre cinema, no? Clar, i veuran les seves sense necessitat dels subtítols, i... que hi seran en català, no? I, en, i les catalanes amb subtítols en anglès, no? Bé. És una bona idea, no? Bé, bueno, no sé, de moment ho intentem, no? I també hi ha una qüestió de moral... Eh d'autoestima que crec que necessita la professió en aquests moments, que també ens ho passem molt malament, no? Que a vegades eh, hi ha pel·lícules que el món fots entre festivals i d'això, es fot 20.000 espectadors i aquí et quedes amb 1.500, dius, home, bueno, doncs ensenyem que que anem pel món, aquestes coses, va, ja podem. Ja per acabar, no em podia deixar de comentar que heu volgut tenir el detall de dedicar certes sales a persones molt estimades del cinema, catalans d'aquests que han no, fet no. fita, no? Excel·lents. Uh -huh. Néstor Almendros ha fet tota la carrera amb el Romer, amb el Trifó, amb... va guanyar l'Òscar amb la primera del Terrence Malick i bueno, una fita mundial, el carrer que s'anava portava tres exilis al Sevi, el... Sebi, i el sí. amic meu de l'any 67. Uh, en Guarner, el, el, jo és la persona que més he respectat a la vida, que més m'ha ajudat, que també dels 60 el conec, que... Uh, uh, el Vigues No? Tantes històries podria explicar que no, no te les acabaries. No? Uh, I el gran Rovira Veleta, no? que va fer eh, los tarantos, però va ser dos cops nominats a millor pel·lícula estrangera en aquella època tan difícil a Hollywood, però sobretot era un mestre d'una impecable narrativa cinematogràfica. No? no? És un bon detall dedicar-li a cadascun d'ells una sala del cinema. Sí, el que passa és que passem pel·lícules d'ara, no? I uh, ja està, no? Bé, dir... bueno, és una mica com sóc jo, que no ets únicament tu, sinó tota la gent que, que ens ha significat alguna cosa per tu, doncs va, també ho posem en aquest projecte. Moltíssimes felicitats, gràcies per oferir-nos cinema bo i a bon preu. I, que, I espero, en català. I en català. I espero que la pel·lícula que comenceu aquests dies, amb aquesta aventura cinematogràfica, en forma de negoci... De... Les quatre pel·lícules. Les quatre pel·lícules, tant de bo sigui una pel·lícula en final feliç, sí o no? Uh, a veure, no ho sé, deixem... Uh, em sembla que les quatre sí. I aquesta, la del Texas, serà un final feliç també? no, i tant que ho serà. serà el que vol que la gent sigui. No? I el que, que no ho podem posar més fàcil. Gràcies, Ventura. Gràcies a vosaltres.